Señor secretari, pueden comenzar el pleno. Bien. El primer punto es la aprobación del acta de la sesión anterior. ¿Alguna observació a l'acte? Passem a votació. A favor. Se ha puesto por unanimidad. El siguiente punto es la ratificación, si procede, de la resolución de alcaldía número 113 de fecha 25 de febrero de 2013 sobre el cambio de fecha de la celebración de la sesión plenaria ordinaria. Vista la resolución de alcaldía número 113 de fecha 25 de febrero de 2013 y que en su parte dispositiva establece: primero, fijar excepcionalmente y en atención a las circunstancias expuestas como fecha de celebración de la sesión plenaria ordinaria correspondiente al mes de marzo, el próximo martes 26 de marzo de 2013 a las 20:45 horas. Segundo, notificar la presente resolución a los concejales miembros de la corporación a los efectos oportunos y tercero, enviar esta resolución al pleno de la corporación para su ratificación. Vista la necesidad de ratificación, la propuesta es ratificar la resolución de alcaldía número 113 de 25 de febrero de 2013 anteriormente transcrita. ¿Alguna observació? ¿Alguna intervenció? Passem a votació. A favor. Se aprueba pues por unanimidad. El siguiente punto es la aprobación, si procede, de la aceptación de la delegación para contratar la obra del Plan de Caminos Rurales 2012. Y la propuesta es aceptar la delegación en este municipio para contratar la obra mencionada anteriormente, que es reasfaltado de caminos Macarella y Tercet, y contenida en la directriz 2.3 de las aprobadas por el Pleno de la Corporación Provincial en fecha 24 de noviembre de 1993. Y, en segundo lugar, comprometerse al exacto cumplimiento de las directrices que se mencionan en el proceso de ejecución de las obras. ¿Alguna intervenció? Passem a votació. A favor. Mayoría absoluta. El siguiente punto es la aprobación, si procede, del reglamento de uso del espacio cultural La Nau de Vinalesa. La propuesta es, en primer lugar, aprobar inicialmente el reglamento de uso del espacio cultural La Nau del Ayuntamiento de Vinalesa, que figura como anexo del presente acuerdo. En segundo lugar, someterlo a información pública y audiencia por un plazo de 30 días mediante anuncio en el Boletín Oficial de la Provincia y en el tablón de dictos para la presentación de reclamaciones. Y, en tercer lugar, entenderlo definitivamente aprobado si dentro del citado plazo no se hubieran presentado reclamaciones. ¿Alguna intervenció? Bé, en principi anem a presentar dos o tres xicotetes matisacions que no tengo ningún inconveniente en presentar en la comissió informativa, però com passar lo de la fotocòpia que no teníem l'actual, pues, al repassar-ho després de la comissió informativa, pues, hem vist dos o tres coses que se podrien modificar. Entonces yo les propose, si les voleu estimar després les entrem en elles i si no, pues, votarem la proposta tal com l'heu presentat. Ha vist que s'han fet algunes correccions, però encara, per exemple, en l'artícul primer, en el pàrrafo que n'hi ha després de les coordenades UTM, torna a fer referència als espais d'ús general, per diferenciació d'altre tipus d'espais. Entonces, ja s'ha llevat això així en diversos artículos, però ja ho heu llevat. Jo no sé si així ho heu mantès o ha sigut per algun motiu en concret, perquè l'espai que n'hi ha a la nave és l'únic espai que n'hi ha, que és la nave. Entonces no n'hi ha espais ni privatius ni generals, sinó que és l'espai únic. Entonces, con diferència que diu que la nau està a disposició de les associacions i després els espais d'ús general del de tots els ciutadans, per això dic jo que crec que deu de ser una cosa que se hauria d'anul·lar aquest trosset, lo dels espais d'ús general, i entonces l'artícul quedaria bé si borres aquest trosset. De totes formes, aneu mirant si voleu. Jo crec que seria llevar-lo en els espais d'ús general.
Vols que te conteste una a una? Sí, bé, sí, així ho aclarim, si voleu. Val. Com queda reflexat, és a dir, la utilització de la nau comporta necessàriament els serveis higiènics que estan ubicats en el pati del centre cívic. Això suposa que, conforme diu el reglament, la porta d'accés a aquests serveis, o sigui, que accedeix al pati, és la porta central de l'això. I llavors sí que accedim a espais comuns, com és el pati de la fàbrica. Entonces, perquè quedar això ben clar, és per lo que apareix lo dels espais estos. Perquè si no, una cosa és la utilització de la nau exprofessament, però no n'hi hauria un accés als espais públics que suposa el que, a no ser que m'han que ficar en barreres per fer anar a la gent hasta el servei i tornar a... Com que crec que no és el cas, és per lo que apareix lo dels espais estos. Bé, és que si ho llegeixes dona la impressió de que sols les associacions poden utilitzar-ne uno i la gent que no perteneix a les associacions l'altre. És que l'ús de la nau, és a dir, l'organització, el fer actes i això és el que tenen les associacions, però evidentment si una associació convoca als seus afiliats, fa una activitat general per a tot el món, vull dir, com que necessitem tindre aquests serveis públics a disposició de qualsevol i n'hi ha que accedir fora al pati, és per lo que diferenciem una cosa de l'altra. Sí, però si te dones compte, entonces no quadra en lo que diu l'article 9, que diu, crec que és el 9, espera, a veure. Exacte, l'article 9 que diu les administracions públiques, les organitzacions, les entitats i els veïns poden sol·licitar la utilització dels espais d'ús públic que componen l'espai cultural La Nau. I on està el... Pues que si van a utilitzar els espais d'ús públic també tindran que sol·licitar la nau en si, i com tu en l'article dius que sols està al servei de les associacions del municipi la nau, jo entenc que no concorda, però bueno, si tu creus que sí. Jo crec que està suficientment especificat, que crec que s'ha atès moltes de les objeccions que es posaren el dia que es queda damunt de la taula, i al final torna a dir el mateix, és a dir, este reglament està presidit sobretot per el sentit comú. Sí, està clar. I no crec que hagi que buscar-li més històries. Se podia clarificar i abans i trosset, però bueno, si vosaltres enteneu que se té que deixar, pues, és l'opinió vostra. Un altre tema és en l'article 6, que diu que efectivament la finalitat de les activitats que se facin allí tenen que ser culturals, cíviques i socials, i que en les que se considerarà o qui considere que són d'interès públic. Entonces, nosaltres volverem saber qui és el que va determinar si les activitats culturals, cíviques i socials són d'interès públic i per tant li se va deixar la nave, o se va considerar que no són d'interès públic i no li se va deixar la nave. Entonces entenem que això queda ahí indeterminat a criteri de que l'Ajuntament decidisca, pues jo crec que el que tu vas a fer sí que és d'interès públic i te dona permís, o jo crec que el que tu vas a fer no és d'interès públic i no te dona permís. Entenc que en principi qualsevol programació de qualsevol entitat que estan ja declarades d'interès no tindrien per què necessitar que ningú li aprove que el que va fer és d'interès públic. Les seues programacions ja... Així al final l'aprovació és... Si és que és més senzill que tot això, però evidentment, és dir, un reglament deu de puntualitzar per a que arribi un moment de conflicte i tindre unes eines que clarifiquen a tot el món. És dir, està clar que en principi l'associacionisme, per norma, l'associacionisme té un interès públic i sobretot l'associacionisme registrat en el registre d'associacions d'aquest Ajuntament, és a dir, sí que ho té, per tant, bueno, l'interès públic ja està. No ho veig com una cortapisa o com una censura, és dir, no és l'estil de l'equip de govern ni crec que sigui l'estil d'aquestes èpoques que vivim. Bé, baix el mateix criteri, en la pàgina següent, en l'article 11, apartat D, quan parleu de les assegurances i les garanties... En quin dius, perdó? En el 9D. Sí. En el 9D, quan se parla de les assegurances i les garanties, també se deixa
en principi en l'aire, a criteri de l'Ajuntament, el demanar a uns sí i a altres no, garanties i assegurances, i entonces nosaltres pensem que se hauria de matisar un poc més aquest tema en el sentit de dir o bé per la tipologia del demandant o bé per el tipus d'activitat establir quines coses van a tindre obligació de presentar i quines coses no. És una porta oberta que quan tu fas un reglament, és dir, per molt que vulguis preveure, és dir, moltes vegades la realitat després te sorprèn i n'hi ha inclús excessos. És dir, entonces és una porta oberta i que ara n'hi ha una proposta així un tant descabellada o que implica un risc o que vegem nosaltres que tal, pues bueno, pues se puga ficar. És dir, si per exemple una associació demanar al local i diu no, diu és que va vindre una empresa externa a ficar-me una megafonia, la megafonia suposa 100.000 watts de so, per lo més normal és que n'hi ha que estar arreplegant cristalets durant una temporada llarga. És dir, pues bueno, són activitats que o dius que no o si dius que sí, durin implícit el que hi haguera una fiança que poguera solucionar els defectes que a priori puguen causar-se. Lo normal és que com estem parlant d'associacions i de gent molt normal, pues van a ser activitats en el que si obligàvem a tots a una fiança, mal, i si no ficàvem lo de la fiança pues podíem tindre problemes. Entonces deixem obert la possibilitat de que si una tipologia d'activitat verem que implica una sèrie de problemes, pues tinguem la possibilitat d'exigir una fiança, però simplement per això. Sí, nosaltres ja t'he dit que l'únic que demanàvem és que algun criteri més concret figurar ahí, perquè el marge de maniobra fora menor. Però quin? I a banda d'això, relacionat també amb això, el que nosaltres demanàvem era que en tot cas a les associacions del municipi estigueren exentes de presentar la fiança i l'això perquè ja recibeixen subvencions de l'Ajuntament, hi ha una sèrie de temes que farien que no seria necessari en principi. Pues per això és un condicional que cas de que fera falta s'utilitzaria i lo normal és que no s'utilitze. Per què? Pues perquè el mateix sentit comú que presideix l'elaboració del reglament segueix després presidint el que tinga que dur-lo endavant, és dir, és el mateix. Però sí que deixes ahí la condició de que pots demanar. Bé, i acabant en el mateix article també relacionat amb això, el que demanaríem era que igual que en l'article 12 parla de, crec que són les tasses i demés, no? L'autorització que s'incluirà en l'ordenança la quantitat o el tipus de fiança que s'establirà, que no fora en principi se supon que la fiança és per cobrir els possibles desperfectes que se puguen produir. Entonces, els possibles desperfectes poden ser quantificables perquè sabem el que n'hi ha. Hi ha unes portes, unes finestres, unes parets i un equip. Entonces, que s'establirà aquesta fiança en l'ordenança de forma que no considerem se fique cada vegada que se vulgui, sinó que estigui establida quina és la fiança. Perquè pels danys que va cobrir va ser els mateixos, siga el que siga, perquè és els danys de lo que n'hi ha allí, i el que n'hi ha allí sabem el que és. Entonces la petició era que en l'ordenança municipal on se regulen les tasses o el que siga o on corresponga que estigui regulada aquesta fiança. Simplement això és una petició, no? I bé, i l'últim anem a veure, sí, una altra cosa que no veig en clara és en l'article 19, quan parleu de no manipular els aparells especialitzats de que disposa l'Ajuntament i digueu que estos tindran que ser manejats per els professionals tècnics que determine l'Ajuntament. Entonces, jo això no sé si vosaltres podeu restringir la lliure competència en la prestació de servicis. Perdó, com? Sí, és dir, l'Ajuntament no pot determinar qui té que fer una faena salvo que assumisca aquest servici i crea una tassa o un preu públic. Entonces, jo entenc que o no està ben redactat l'article o això inclús podria ser aniria contra la lliure exercici d'activitat. És a dir, tu no pots dir aquí tinc que contratar perquè me fique la música o perquè maneje els altaveus. Home, jo entenc que sí. Diu, hauran de ser manejats per els professionals tècnics que determinarà l'Ajuntament. Una altra cosa és que tu digues no. És que diu, això des del principi el punt, no manipular els aparells especialitzats que disposa l'equipament. És dir, si tu contrates una empresa de megafonia, tu contrataràs la que tu vulguis. És dir, però si tu vols fer un acte
i només vas a utilitzar els serveis tècnics que té la pròpia nau, i això sí que n'hi haurà un personal de l'Ajuntament que són els que es manipularà. Sí, sí. O que potser quedarà amb tu i te dirà... Hasta ahí correcte, però hi haurà que establir una tassa per la utilització d'aquest servici. Però si és que... O un preu públic, vull dir, jo crec que sí, perquè tu vas a cobrar, i per poder cobrar l'Ajuntament té que establir una tassa, un preu públic, el que les persones que vagin a utilitzar, a manejar els aparatos, perquè tu li tindràs que pagar a aquesta gent o no? O serà gratuït? Fica l'exemple de la falla. Fica l'exemple de la falla. Tu vas a utilitzar la falla, en més de dur-te la teua megafonia, vas a utilitzar la que n'hi ha en la nau. I entonces, així el que se diu és que un tècnic municipal te dirà, o serà el mateix tècnic, o te dirà com se té que utilitzar l'aparato que n'hi ha allí. No el que tu pugues contratar. Si tu vols contratar uno, te'l manejarà qui vulgui. Però el que n'hi ha allí te diran, només pots tocar este botó, perquè resulta que l'altre és per actualitzar, per no sé què, per no sé quant, ja està. No tens per què pagar equipo. No té per què haver una tassa. La utilització de la nau implica que tu pugues gastar la megafonia, però en les condicions que te diu l'Ajuntament. No te diu a tu que tu contrates o deixes de contratar a ningú. No té que haver una tassa sempre i quan no se cobre. En el moment se cobre tindrà que haver una tassa o un preu públic, és el que estic dient. Que mentre no se cobre no hi ha ningú problema, però si hi ha que pagar-li a aquestes persones o a aquests empleats de l'Ajuntament o a aquestes persones que designen l'Ajuntament, com és un cobro, tindrà que incluir-se la tassa. Però el tècnic que vaig a lo millor simplement per dir-te a tu això té que gastar aixina i aixana, no sé quina despesa creus tu que pot haver ahí. No, però te dic perquè ara està fent-se gratuïtament, no n'hi ha ningun tipus de tassa i ningú se l'ha plantejat. Quan tu no gasta un equip de l'Ajuntament, va uno i li diu això és aixina, i ningú paga. Per què estàs plantejant tu ara això? Una altra cosa és que te fiquen a tu una persona allí mentre tu que estigues fent l'acte, entonces sí, però si no, no. És com ara, per exemple, si va uns tècnics o va un personal de l'Ajuntament a dur-te taules i caires, també tindrien que cobrar, no? És dir, sí, pues no. Per últim, en l'artícul 20, el segon pàrrafo, quan parla del tabac, els aliments i les begudes, en principi pensem que efectivament el tabac deu d'estar completament prohibit, però no té per què restringir-se de la forma que s'ha restringit així el tema de menjar i beure. Si una associació programa una activitat de menjar i beure, tu el que podràs establir és els criteris generals que tinga que complir, però no com una excepció d'aquelles entitats que ho que hem fet per costum, com diu així, excepte quan per costum inveterada aquestes que han vingut desenvolupant-se tradicionalment i l'associació. Entonces nosaltres entenem que el criteri és que sí que se hauria d'utilitzar o poder-se utilitzar per menjar i per beure i que tu fiques els condicionants que vulgui, però no dir este sí, aquelles no, el que ho ha fet hasta ara sí, el que vulgui fer-ho ara no. Jo entenc que aquest redactat tampoc és correcte des del nostre punt de vista. Entonces simplement diguem que se corregís per això també. Això vull dir, al final la idea és que s'utilitzen els espais però que se preserve també el que se respecte, el que se cuide. Hi ha una sèrie d'associacions que ja per això, per costum inveterada, venien desenvolupant-ho i bueno, el que no volíem era convertir la nau en un saló de bodas. Entonces, això és la limitació, perquè avui cau un got, demà de cau un altre i al final és tot una taca. Entonces, enteníem això. De totes formes, després també està el que el sol·licitant assumeix una sèrie de responsabilitats i bueno, pues ahí està el tema, no? Ja, el que tenia que dir ja ho ha dit. Pues si no van a haver modificacions o van a haver modificacions o... Sí, en principi considere que conforme està bé i vamos, torne a dir-ho, és dir, lo millor d'un reglament és no tindre que utilitzar-lo i torne a dir lo mateix, a efecte dels usuaris, és dir, el que és gent que està organitzada, és gent que està acostumbrada a desenvolupar activitats, a programar, a avaluar, a tot. Entonces considere l'únic que sí que n'hi haurà que fer pues, és tot el tema
la cura de la gent que vaig, perquè normalment està clar que els organitzadors és gent que està molt representada i que ho tenen tot molt clar, no? Però el problema serà acostumar als usuaris o acostumbrar-se els usuaris a respectar els llocs, perquè al final la cita eixa de que el que és de tots no és de ningú desgraciadament és certa i estem comprovant-ho en trencament de mobiliari urbà i de no respecte de res, no? Entonces, en la mida que el reglament este sí que exigeix, sí que obliga a l'organitzador a que faci una cura molt gran de lo que és l'espai, doncs possibilitarà que aquest espai el podrem gastar més gent, possibilitarà que els diners que s'han utilitzat ahir doncs, puguen ser molt més rentables i rentabilitzar-ho més entre tots i res més. I després doncs, el tema de l'aforament, és dir, és un tema que n'hi haurà que tindre molt en compte i respectar-lo al màxim, perquè això sí que són lleis i són normes i cas de que passarà alguna cosa doncs sí que n'hi hauríem molts problemes. Però per lo demés considere que el text que hi ha doncs, cobreix en principi les expectatives i cobreix les necessitats que tenim. Ojalà l'ús de l'espai tinga que possibilitar noves variacions perquè serà bona senyal, anirem detectant coses i s'utilitzarà, que en principi el mantenim igual. Molt bé, home, de totes formes un reglament s'aprova i se pot canviar, és dir, si se vera que el reglament que s'aprova ara ocasionarà problemes, pues bé, estaria dur el pleno otra vegada i dir, això està ocasionant problemes per això. El tema del menjar precisament és un tema molt problemàtic i depèn del que se vulga que siga aquest espai, inclús hauria de limitar-se nosaltres mateixa a fer activitats allí que suposaren anem a veure, l'espai que n'hi ha ara no és l'espai que n'hi havia antes i això crec que ho tenim que tindre tots molt claret. A partir d'ahir cada un que dins del reglament que faci l'ús que crega convenient, però sí que és veritat que la composició, els materials que n'hi ha ara mateixa no són els materials que n'hi havia antes, no és fàcil el manteniment i per tant és prou delicat el que n'hi ha allí. Jo la veritat és que entre que la nau s'utilitza ara per lo que són festes i menjars i tal multitudinaris, jo si tinguera que votar ho votaria en contra. Una altra cosa és que siguin grups reduïts, grups molt controlats, entitats molt controlades, que sapiem que és l'ús que se fa, perquè el contrari pot significar un desastre per a aquesta instal·lació. Si no teniu res més que aportar, passem a passar. Bueno, nosaltres pensem que en el tema del reglament tampoc cal filar tan prim, perquè al remat l'important és que se fixen unes condicions en què totes les associacions puguen utilitzar-ho i que no sigui un espai que estigui ahí tancat i que no pugui utilitzar-lo ningú. I després també és important, bueno, respecte a lo que ha dit Vidal, ahí se fixa molt bé quines activitats no se poden fer, en l'article 7 se diu, i per tant nosaltres pensem que així com està se pot aprovar perfectament, com ja se podria haver aprovat antes, i això pensem que tampoc cal allargar-ho més perquè duguem ja molts mesos en este reglament i poden tindre-ho aprovat no està. I això. Molt bé, passem a votació. A favor. Se aprueba pues por mayoría absoluta. El siguiente punto es dación de cuentas del informe de intervención sobre seguimiento del plan de ajuste del Ayuntamiento de Vinalesa. ¿Se da cuenta? El siguiente punto es dación de cuentas de resoluciones de alcaldía. Se da cuenta de las resoluciones de alcaldía desde la 552 del 2012 a la 156 del 2013. Se da cuenta también. El siguiente punto es estado de ejecución del presupuesto. Se da cuenta también del estado de ejecución del presupuesto. Mocions al plenari, n'hi ha algun que tingui moció? Nosaltres tenim una que és per la moratòria en el pagament, reestructuració i auditoria del deute públic. Votem la procedència.
Se aprova pues, per unanimitat. El deute públic i el pagament dels seus interessos ocupen ja una part important de la distribució dels pressupostos de les administracions públiques. Este deute afecta de manera negativa els serveis que presten els ajuntaments. Sabem que este deute no deriva ni té relació amb la despesa en serveis públics estatals, autonòmics o municipals. Sabem que bona part del deute, uns 240.000 milions d'euros en aportacions de capital, crèdits i avals, s'han contret per a sanejar o rescatar empreses i institucions de crèdit, afectant aquesta desviació de fons públics a la resta de serveis d'obligada dotació per les administracions públiques. A més, els títols de deute públic per a rescatar bancs i empreses en fallida, subscrits amb les entitats i agències financeres privades, comporten condicions oneroses dictades per una prima de risc que es controla per agents especuladors. És conegut, d'altra banda, que bancs i altres organismes financers creditors imposen programes d'austeritat i acceleren els processos de privatització dels serveis públics. Estos programes i privatitzacions són causa de greus patiments, atur, disminució d'ingressos, pèrdua del dret al desenvolupament personal i augment de la desigualtat. Sabem que una part d'aquest deute pot tindre un origen que no és legítim, ja que es basa en rescats financers que imposen els beneficis d'uns pocs als de la majoria, naixen d'unes polítiques fiscals injustes per a la majoria i utilitzen uns mecanismes financers que no tenen més justificació que la de concedir preponderància econòmica, política i social a bancs i altres organismes financers. D'acord amb aquestes polítiques, la Constitució espanyola fou reformada de manera urgent l'agost de 2011 amb l'objectiu de donar prioritat absoluta al pagament del servei del deute per damunt de les obligacions relatives a les necessitats bàsiques de la ciutadania, forçant alhora els ajuntaments i comunitats autònomes a aquest compliment. Alhora ha imposat un sostre de dèficit del 3% del PIB que començarà el 2014 amb la previsió de disminuir-lo al 0,5% més avant, d'impossible compliment sense que afecte la cobertura de béns i drets bàsics de la ciutadania, i amb un repartiment de l'esforç que penalitza les administracions territorials incapaces d'atendre aixina el pagament als seus proveïdors i de dotar els serveis de benestar social i de proximitat que són de la seva competència. El Pacte d'Estabilitat i Creixement de la Unió Europea, que el govern utilitza per a justificar el canvi constitucional, no està complint amb els seus objectius de garantir l'ocupació i contindre el deute. L'Estat espanyol ha assignat unes regles de joc que han fet augmentar les desigualtats socials i per tot això este pacte hauria de ser considerat nul de ple dret. La reestructuració del deute i les quitances són pràctiques reconegudes en la legislació internacional i sabem que la cancel·lació dels deutes il·legítims han estat possibles en el passat tant a Europa com en els estats que sorgiren dels processos de descolonització i que aquesta cancel·lació es relaciona amb un allotjament immediat de les necessitats bàsiques de la població. La renúncia d'aquest dret inclosa en l'última reforma constitucional és injusta i il·legítima, tenint en compte que sí que es permet aquest dret al sector privat. A partir d'aquestes consideracions es demana que la corporació municipal aprovi els següents acords. Primer, exigir una moratòria immediata en el pagament dels deutes financers de les administracions públiques estatals i de la Generalitat Valenciana. Segon, exigir la realització d'una auditoria del deute financer de les administracions públiques que permeta depurar el que siga reconegut com il·legítim. Tercer, exigir la derogació de la reforma constitucional d'agost de 2011 i reconèixer de forma explícita la primacia de la despesa social sobre el pagament del deute i dels seus interessos. Quart, com a resultat de l'auditoria del deute financer, exigir a les administracions central i valenciana que una vegada garantida la cobertura dels serveis públics i les prestacions socials de salut, educació, aliment, habitatge, seguretat econòmica i ecològica s'establisca amb els creditors la reestructuració del deute legítim. A nivell municipal, aprovar una revisió dels impostos amb l'objectiu de fer-los realment progressius en funció de la renda i alleujar els sectors més exclosos de la població. I sisè, informar a través del butlletí informatiu municipal d'on prové el deute financer de l'Ajuntament de Vinalesa, explicar quins interessos es paguen i a quina entitat financera. Alguna intervenció? Passem a votació. No entrem ni en la forma ni en el fondo. Se aprueba pues por mayoría absoluta. Alguna altra moció? Espera. No. Nosaltres tenim una altra sobre una nova regulació del govern i l'administració local.
Votem la procedència. A favor. Sí, a favor. Se aprueba pues por unanimidad. Des de fa un any, el Govern ha vingut anunciant la seva intenció de modificar les bases jurídiques que regulen el funcionament de les entitats locals. Alcaldes i regidors de tots els partits polítics hem reivindicat des de fa anys de manera unànime la necessitat d'actualitzar les lleis que regulen les competències i el finançament de les entitats locals. Ara, quan la societat ens demanda l'acord i el consens al voltant de qualsevol canvi del nostre model d'estat, el Consell de Ministres ha iniciat la tramitació d'un avantprojecte de reforma local que posa en dubte els fonaments del municipalisme i amb ell la base mateixa d'un model que ha garantit la cohesió social del nostre país durant els últims 30 anys. Tots som conscients de la necessitat d'aplicar el rigor, l'austeritat, l'eficiència i la transparència en l'administració de recursos, però en cap cas aquests arguments es poden utilitzar com a coartada per suprimir-los o encarir els serveis públics. En lloc d'assegurar els serveis mínims que han de prestar els ajuntaments, es fa que perillen seriosament. Amb esta reforma, milers d'alcaldes i regidors que han estat elegits pels ciutadans a les urnes per governar en els seus pobles i ciutats ja no seran els responsables a l'hora de prendre les decisions i gestionar els serveis que haurien de donar des dels seus ajuntaments. Els ajuntaments van ser institucions clau durant la transició democràtica. Governar des de la proximitat ha estat el senyal d'identitat que ha facilitat la profunda transformació i modernització d'Espanya durant les últimes dècades. La proposta del govern d'intervindre i buidar de competències a una gran majoria de les entitats locals posa en perill i fa més fràgil la nostra democràcia. Quan el govern redacta esta proposta ho fa des d'un profund desconeixement del paper real que exerceix l'estructura municipal en la vertebració de l'Estat. Sembla ignorar que els serveis públics no es poden valorar exclusivament per criteris econòmics, sinó també s'han d'avaluar amb caràcter prioritari pel benefici social que comporten als seus usuaris, els ciutadans. La garantia de la cohesió social i territorial ha estat la base del nostre model d'estat constitucional. El govern local als xicotets municipis, que representa el 86,13% d'ajuntaments, tenen menys de 5.000 habitants. Ha resultat una eficaç forma de facilitar l'exercici dels drets dels nostres veïns, l'accés en condicions d'igualtat a prestacions i serveis, no important el lloc on visquen, combatent amb això la despoblació i el desarrelament en el medi rural i promovent un desenvolupament rural sostenible. Des del municipalisme hem vingut reclamant una reforma de les lleis i del finançament local que permetrà a les entitats locals exercir les seues responsabilitats amb competències ben definides i finançament suficient. Doncs bé, lluny d'atendre les demandes històriques d'alcaldes i de federacions de municipis, la proposta de reforma suposa deslocalitzar i allunyar dels seus destinataris els veïns, les competències pròpies dels ajuntaments i preveuen el traspàs de competències i recursos, és a dir, de recursos econòmics a les comunitats autònomes. I en els casos de les competències anomenades competències impròpies, lluny d'assegurar la prestació dels serveis, seran suprimides i no ser prestades per cap altra administració. D'altra banda, aquells serveis que passen a la Diputació Provincial podran ser privatitzats amb el conseqüent augment de taxes i preus que pagaran els ciutadans. Una altra de les conseqüències més alarmants de l'aplicació d'esta llei local és que a través del desmantellament del sector públic local posaran en perill més de 250.000 llocs de treball públics. Com a conclusió, l'autonomia local està garantida per la nostra Constitució i per la Carta Europea com un dels principis que fonamenten la democràcia, la cohesió i la vertebració social i territorial d'un estat descentralitzat. Entre tots, hem d'intentar dissenyar un model local capaç de donar més i millors serveis als ciutadans, en conformar governs locals que són exemples de participació, d'integració i convivència. El compromís amb els nostres veïns i la nostra responsabilitat com a governants en ajuntaments, diputacions, consells i cabildos ens exigeix un pronunciament clar en defensa dels governs locals. Per tot això, s'eleva al ple l'adopció dels següents acords. Reafirmar l'autonomia local i la transcendència del paper dels ajuntaments en la igualtat d'oportunitats, la democràcia i la cohesió social, elements que han permès vertebrar el territori i prestar serveis essencials i bàsics, descentralitzats i de proximitat per a la ciutadania. Segon, transmetre als ajuntaments i als seus habitants, especialment dels municipis més xicotets, el nostre suport i reconeixement per la tasca que realitzen per mantenir viu el territori per tota la societat. Tercer, sol·licitar la retirada per part del govern de l'avantprojecte de llei.
per a la racionalització i sostenibilitat de l'administració local. I quart, obrir un procés de negociació amb tots els grups parlamentaris en la federació que permet abordar la reforma de les lleis que regulen el món local, garantint l'autonomia local i els drets socials dels ciutadans. I finalment donar trasllat al Govern d'Espanya, al Govern de la Generalitat, als grups polítics i a la Junta de Govern de la Federació. ¿Alguna intervenció? Bueno, nosaltres ja anunciem que s'anem a estindre, com han fet en altres ocasions, perquè aquest és un tema que ja s'ha negociat, s'ha consultat des de l'àmbit nacional a diferents organismes, institucions i partits, i per tant nosaltres així no anem a entrar en la qüestió i per tant s'anem a estendre. Bueno, nosaltres com pensem que hem de posicionar-nos i hauríem de posicionar-nos tots els ajuntaments contra aquesta reforma, siguem del partit que siguem, si estem treballant per el poble, jo penso que per sentit comú hauríem de votar a favor tots d'esta moció, per tant votarem a favor. Molt bé, doncs les posicions estan clares, 2 vots a favor i una abstenció. Entrem en el torn de pregs i preguntes. Alguna pregunta, algun prec al pleno? La primera pregunta és que acabant el primer trimestre com estem no s'han presentat encara els pressupostos i voldríem saber quan té previst l'equip de govern presentar-los. Bueno, s'han presentat els pressupostos al PASIF, primer se tenen que aprovar des del PASIF i una vegada que han aprovat des del PASIF aniran els pressupostos generals de l'Ajuntament, perquè des del PASIF formen part dels generals de l'Ajuntament. Sí, ara només passen les vacances, s'assentarem en el PASIF i després immediatament aniran els altres. Relacionat també un poc amb això, està a punt de complir-se 2 anys de la legislatura i encara no s'ha reunit el Consell Agrari. Voldríem saber quan es convocarà. Bueno, el Consell Agrari, m'imagino que vos hauran arribat... els grups ja havíeu nomenat els representants i s'han enviat escrits a les associacions representatives del sector agrari, com són els sindicats, i a les entitats constituïdes en Vinalesa, el motor del Roll, perquè nomenaren els seus representants al Consell Agrari. Els sindicats, que jo sàpia, si no ha entrat per registre i a mi no m'ho han passat, en mi s'ha ficat en contacte la Unió de Llauraors, simplement per dir-me que ells així no tenen ningú afiliat i que, bueno, que proposem alguna persona perquè ells la presentarien com a representant d'ells. La UGT del camp no ha presentat res, comissions tampoc ha presentat res i l'AVA, que jo sàpia, tampoc. Bueno, si ha entrat per registre haurà entrat estos dies, jo no ho sé. En el moment estiguen aquests representants marcats, immediatament convocarem el Consell. La següent és que voldríem saber si en la reunió que mantingui l'alcalde en la Diputació de València es va aclarir alguna cosa sobre la finalització de la circunvalació del poble. No, sobretot estiguérem parlant del tema de la instal·lació, de la subvenció que teníem donar. Sí que passarem de passar, però no era un tema que se tocara en aquest moment, entre altres coses perquè això entra més l'àrea de carreteres, no sols l'àrea que portava, també li ho vaig comentar, no? Però no va ser un tema dels que varem. Jo sí que tinc demanat una reunió en carreteres com a pot ser que unes 2 o 3 setmanes, sobretot per intentar veure si hi ha una alternativa al pas del trànsit per al carrer Major, com ja se plantejava en l'any 2000, que bueno, sempre ha hagut una controvèrsia en el tema de la carretera de Diputació. La carretera de Diputació és la del carrer Major, no és la ronda, Sánchez Guarner no és la carretera de Diputació. Sin embargo, quan han tingut que fer obres, per exemple el pas del gas o qualsevol història en la calçà, sempre han tingut problemes en Diputació. Ens han obert expedients hasta que després, bueno, pues, al final els tinguérem que exigir que ens demostraren que aquesta carretera era d'ells, cosa que no passa, ja no ens han tornat a obrir més expedients, però la història potser passava per
per si volem llevar tot el trànsit per al mig del poble, tant del carrer Major, plaça, o sigui, la zona més habitada, no? I poder utilitzar més la ronda Sánchez Guarner com a possible via. Per això exigiria un canvi en el que és la titularitat de la carretera, però no m'han donat la visita esta. De totes formes, si els dos grups voleu que quan me la donen vindré, pues jo no tinc ningú inconvenient en que vingueu i plantegem aquest tema i plantegem els altres temes també. Si voleu, jo vos avisaré quan me diguen. La quarta pregunta és: en el FA Saber de març apareixia la informació que el centre de salut s'havia posat a disposició de la Generalitat. Podríem saber si ja s'ha rebut alguna notificació per part de la Conselleria o si n'hi ha alguna novetat al respecte. No s'ha rebut ninguna notificació. El dia 20 de març se va registrar d'entrar l'últim fax que ens envia a Conselleria demanant les modificacions que volien. S'han executat aquestes dues portes entre consultes i estem esperant que ens diguin alguna cosa. Sí que és veritat que vingué una espècie d'inspecció del gabinet tècnic o sigui, vingueren dues persones, tres persones, Diego les va atendre quan s'iniciaren les obres eixes a què estem fent referència ara, i la veritat és que és un poc problemàtic perquè al final cada un que ve opina una cosa i així no se pot fer res. Al final una de les persones que vingué d'una de les portes que s'havia obert diu que per què s'havia obert, que l'obriguérem en un altre cantó. O sigui, que és que claro, entonces dius si vostè sobre un plano i sobre que canvien un fax diu obrigueu aquestes dues portes entre consultes i després resulta que te ve un altre i diu para què veixes esa puerta, pues li dius pues perquè vostè m'ho va dir. En fi, demanaren allí a viva veu, Diego te ho pot especificar més el que demanaren a Gina, i varen dir que no, quasi no se podia vindre cada vegada una persona i demanar cada un el que li vinguera en gana. Entonces, a lo que ells havien demanat per fax, això s'ha executat i els ha comunicat, això ja està acabat. I estem esperant, a veure si ens diuen que hi ha que fer més o menys, i si hi ha que fer més i costa diners, doncs potser no ho fem. Si volen que ho facin, si no ja està bé el centre ahí. La cinquena pregunta és voldríem saber quan es podran retransmetre els plens i quin problema ho impedís que passa. No ho impedís ningú problema, estem en una fase de proves. Si la prova ix bé, el proper ple serà en directe. De moment està gravant-se i si ix bé, pues, el pròxim ja serà si este ix bé, que la qualitat és bona, el penjarem ja també, però el proper ja seria en directe. La darrera pregunta és voldríem saber si ja s'ha valorat la nostra proposta sobre instal·lar els aparcabicis en les instal·lacions municipals. El que sí que consideràvem era des de l'àrea d'esports, sobretot el tema del poliesportiu, perquè sí que n'hi havia molts xiquets que anaven en les bicicletes i el pressupost està demanat, però li hem demanat 2 vegades ja a l'empresa a Movipar, que és la que tenim convenis per a veure si ens eixien en algun tipus de subvenció i tal, i la veritat és que precisament ahir li vaig dir a l'administratiu que tornarà a cridar perquè no ens han enviat el correu electrònic. Respecte a altres àrees en el poble que pogueren ser susceptibles de posar ahí aparcament de bicicletes, pues de moment no ho hem considerat a veure quins jocs serien els més apropiats. En les instal·lacions esportives sí que estan ja determinats els jocs on van anar, que van ser en l'aparcament, darrere dels vestidors del futbol i allà darrere del pàdel també. Però no ens han enviat el pressupost, però bueno, que estem ahí treballant i a veure si ens pot eixir en algun tipus de subvenció per a no gastar-se molts diners, encara que això tampoc serà una despesa molt important. Alguna qüestió més? Bueno, respecte al pressupost i a la Constitució del Consell Agrari, com ja s'ha contestat, a veure, el que voldria saber és si s'han detectat errors en alguns recibos de l'impost de circulació, que
Sí, el que no sé exactament, no sé si el secretari ho sabrà ja, si ha sigut el fallo de tràfic o de diputació. La qüestió és que pareix ser que tots els vehicles nous que han tingut que pagar este any a la primera vegada l'impost els ha vingut en una quantitat de 100 i pico euros. Segons ens han dit, la qüestió era d'una coma que s'ha ballat en els cavalls fiscals. Entonces, en més de ser 11 i pico, eren 100 i pico. Entonces, això és el que ha fet pujar. S'ha detectat en diversos rebuts, n'hi ha gent que ha fet reclamació, crec que s'ha ficat en contacte en Diputació a veure com... Sí, es el fichero que remite tráfico, que cuando lo cargabas salía con errores. Y entonces, Diputación al remitirlo, pues la potencia fiscal salía la más alta. Entonces, todos los recibos salían con el máximo. Se está corrigiendo, pero se están corrigiendo y todos los que vienen se reenvían, pero se está revisando el padrón. Volien fer un prec si poguera ser promoure un curs de manipulador de productes fitosanitaris per als llauradors. Bueno, això, per dir d'alguna forma, està en marxa, perquè dona la casualitat també que n'hi ha un almacén nou allà en el polígono d'un xic de Meliana que pot donar aquests cursos i se va oferir cosa fa 2 setmanes, me pareix que va ser, perquè, bueno, segons me contall molt per damunt que era a partir d'ara el que no tinguera aquest curs no podia tirar res, és obligatori, i entonces varen quedar en que anàvem a mirar-ho, a veure de quina forma ho podíem això fer. Alguna qüestió més? Bueno, xerrant també lligat en el que acaba de dir del curs de vegades s'ha demanat algun PQPI, el programa de qualificació professional inicial, normalment d'informàtica i tal, si podia demanar-se d'activitats agràries, i tenint en compte de que bueno, pues el camp de l'horta la tenim ahir, és una oportunitat també de treball i cada vegada s'estan demanant també pues, professionals que puguen fer treballs agrícoles, no? Que estan desapareguent, no? Sobretot gent major, i entonces pues, bueno, és una oportunitat per a la gent jove perquè se formen en aquest sentit, si es podia demanar. Mira, ara mateixa, bueno, com tu saps, nosaltres estem en el pacte territorial per l'empleo del Pactem Nord, i en el Pactem Nord han fet, n'hi ha ara mateixa un curs obert sobre això, per capacitar a la gent i se vol fer extensiu a bueno, més activitats de l'horta. Vos vaig comentar ja el tema d'horts socials i el tema de banc de terres. Pues, al voltant de tot això es volen fer cursos de formació. Els que n'hi ha ara mateixa no són dir-ho d'alguna forma pa jovens, és més pa gent major, més major, no és de com si fos l'ensenyament reglat, és pa gent en dificultats d'inserció social, són els que estan previstos. Per això han fet uns convenis en un institut en València i ells van a desenvolupar aquests cursos. Ho dic per si teniu a gent que està interessada en això, la publicitat així quan només se tinga se farà a nivell general, però si voleu encaminar directament a d'algú pues perquè ho sapigueu que això es va fer, perquè en principi van ser cursos per 30 persones. Pues hem vist que al voltant dels contenedors pues sempre se deixen coses mal per la gent que ho deixa, però sobretot pues, bueno, quan són garrafetes d'oli i coses d'estes i no se retiren, no sé si el personal que se té que endur això pues no és el que té que dipositar en el contenedor i queden les garrafetes indefinidament i de tant en tant pues, potser se trenquen i s'esparceix l'oli per terra i de més, no? És dir, com se pot solucionar això? És la més lògica, vull dir, que és que el servei de neteja del poble si troba totes aquestes coses que ho passa a desaparèixer, vull dir, un contenedor que toca i que no estigui en el carrer. Passen a lo millor avui per el contenedor, lleven les que n'hi ha i justament aquesta nit tornen a deixar-lo. I passen 2 o 3 dies en què el contenedor no... Però sí que està a l'ordre donada de que tot el que estiga fora del contenedor, que per favor la gent de la neteja que ho posi dins.
És que és cartó, com si és oli, com si són bosses de basura. A la plaça Cafou, per exemple, l'oli està ahí ja un mes segur. No, està des de falles. Passaren... Anteriorment, però bueno. Però sí que d'uns quants dies. De fet, este matí li he tocat a César, però César avui, justament estava en el metge, va dir-li que encara estava la garrafa d'oli. I una altra cosa és que el fa saber se fa ressò del problema que poden haver en robatoris i demés, i el que hem vist és que de tant en tant la porta esta que dona accés al pati del centre cívic se queda oberta, no la que dona al carrer, però la que dona ja sé que és difícil votar, però que la gent que passa pel carrer diu això està obert, qualsevol no pot entrar, no? Però que dona també una mala impressió. La porta esta negra que dona allà al pati, hi ha dos portes que són pràcticament igual, una dona al carrer de la i l'altra dona per la nit. El divendres mateix venint d'una reunió del club de bàsquet i estava també Gustavo, el que està en el gimnàs, la porta estava oberta, eren ja més de les 12 de la nit i s'ha quedat més vegades oberta. I què diga Gustavo? No digués res, vull dir, ell acaba, jo no sé si és el responsable de tancar o què, però vull dir que la porta se queda... Pues, si no és el responsable de quedar a la policia i dir-li vine i tanca, per lo menos, no? O sea, no ho sé, me pareix a mi que és lògic això, que el que està utilitzant el servei siga el que s'encarregui de dir això se queda obert. Sí que se queda o no? L'últim usuari que estigui al gimnàs és el responsable de tancar. El dilluns, dimecres, dijous, el cara que pensava No, pues te puc dir que el divendres passar les 12 de la nit la porta està oberta. Se repeteix els monitors i punt. Sí, de l'últim ple ordinari n'hi hagueren algunes coses que no s'han tancat, entonces era preguntar si ha hagut alguna variació o alguna modificació. Uno era el tema dels horts urbans, que comentàreu que en el Pacte Nord s'estava treballant en aquest tema, entonces volíem saber si ha hagut alguna novetat i si se va ficar alguna en marxa pròximament o encara no. Sí, bueno, la novetat és que s'està treballant en el tema, perquè nosaltres ja teníem un estudi fet d'horts urbans en Vinalesa que va costar, no, que de fet no es va ficar en funcionament, però la veritat és que l'estudi era un estudi prou bo i el que s'ha intentat és adaptar part de la normativa i de la composició del projecte de Pactem Nord en el de Vinalesa. Se passa l'estudi d'ací de Vinalesa al Pactem Nord i a mi em consta que els tècnics de Pactem Nord estan treballant en PEPA perquè pràcticament l'adaptació està feta allà. Entonces, pues jo crec que serà una qüestió prou imminent el que puguem conèixer el resultat d'aquesta fusió, per dir-ho així, i puguem encetar a veure si se pot ficar en marxa. Sí, un altre tema que també ja ve de diversos plenos és la qüestió de la revisió catastral. En principi s'estava esperant aquí que hi ha una normativa per fer algun tipus de sol·licitud, crec que és el que se comenta en l'anterior pleno. N'hi ha alguna novetat respecte a aquesta qüestió? S'ha avançat en alguna cosa? Sí, en el moment que la normativa, als 3 o 4 dies l'Ajuntament de Vinalesa demanà acollir-se a aquesta normativa. Entonces aquesta normativa està a expenses de que més o menys en setembre isca en quin percentatge els pobles que s'han acollit a aquesta normativa tindran de reducció o d'augment. Per suposar que nosaltres pensem que serà de reducció, n'hi ha altres que seran d'augment, perquè l'acollir-se era voluntari, no era obligatori per ningú. Entonces
això me pareix que ho tenen que tratar en Consell de Ministres i se dictarà una ordre dient, i això ho sabrem en setembre. A partir de setembre serà quan sabrem quina és la reducció que se proposa pels valors catastrals. De la pujada a baixar hi ha també una qüestió de les diferències de valors entre unes zones del poble i unes altres zones. Sobre aquest tema s'està treballant o sobre això no se va treballar? Eixa diferència de valors de les zones del poble en Vinalesa no existeix teòricament. N'hi ha zones noves i zones velles, però el catastre no diferencia ninguna zona en el poble. Però s'aplica? No, els valors són els mateixos. Sí. Els índices també? Tot el mateix. No. Segons el catastre no. Tampoc. És que això, perdona, això no ho fa l'Ajuntament, ho fa el catastre. Jo me pareix que això ho hem parlat moltes vegades ja. Qui fa les valoracions catastrals, qui valora i com ho valora, i quins índexs s'apliquen i quins no s'apliquen. Això ho fa el catastre. Perquè tu ho saps perfectament que l'Ajuntament el que fa és aplicar el tipus. L'augmenta o la baixa. Però el que són els valors catastrals l'Ajuntament no interveneix en res en absolut. Per tant, si tu eixa pregunta i eixa qüestió que estàs, no sé si estàs dudant el que t'estic dient, si l'Ajuntament té constància o no, pues a mi en la reunió que vaig tenir el gerent del catastre, el senyor secretari, mos digué que efectivament que en Vinalesa no era una zona com poguera ser una zona turística, que n'hi ha diverses zones tal, que així no havia hagut un creixement desmesurat perquè pogueren aplicar-se zones residencials, que tal, que per tant no tenien ningun tipus de diferència. Això és el que mos digui aquest senyor. Si tu consideres que això no és aixina, pues no sé, se pot fer des d'un escrit i que mos ho expliquen, o fer una reunió i que te ho explica tu. Molt bé, i un altre tema que n'hi havia també és, en l'últim pleno Ferran presenta el tema de la participació ciutadana i d'elaborar un reglament o fer un... I pareix ser que l'Associació de Veïns de Vinalesa enviar a l'Ajuntament un borrador perquè se passara als grups municipals per tindre una base sobre la que treballar, i segons mos han dit, aquest borrador que anava dirigit pels 3 grups se tornà per part de l'alcalde de l'associació dient que s'encarregara ella de repartir-ho. Això és correcte, que ha sigut aixina? Sí, això és aixina. Jo me pareix que va haver un pleno en què me se preguntava si jo rebia a tota la gent que me demanava visites i tal, i vaig dir que jo rebia tota la gent, menys la gent que insultava al personal i més als consellers d'aquest Ajuntament. Me torno a reafirmar en això. El registre de l'Ajuntament és públic per a tot el món, i el que vulgui presentar un escrit pel Partit Popular o pel Bloc ve al registre i dirigeix l'escrit al Bloc o al Partit Popular. No té per què dirigir l'escrit a l'alcalde, i menys que em pareix una falta de respecte absolut presentar un reglament en el que diu que en el Consell de Participació Ciutadana de Vinalesa formaran part els regidors de l'Ajuntament de València. Me pareix una burla, i a mi les burles no m'agraden. Per tant, jo dic, igual que s'ha fet altres vegades, el que vulgui dirigir escrits als grups polítics que es dirigisca directament sense ningú problema. Jo el del PSOE el torni perquè, primera, crec que un reglament d'un ajuntament d'1 milió d'habitants no té res que veure en Vinalesa, i segon, perquè el mínim que pot fer uno quan vol presentar un reglament per una base de treball, encara que així en este pleno ja s'havia dit que s'anava a fer en el tema de participació, i ara si vol la regidora que t'expliqui el que va fer, un reglament de l'Ajuntament de València si no tenia ningú sentit. No vaig a valorar la proposta concreta, perquè per això tindríem que estudiar-lo i analitzar-ho i debatir-ho. El que me pareix un poquet grave és que algo que han dirigit pel registre oficial als grups municipals no se faci arribar als grups municipals. No, perdona, vostè està equivocat. Als grups municipals no es va dirigir, se va dirigir a l'alcalde. Bé, l'alcalde, perquè ho faci arribar als grups municipals, me pareix el mateix. Vull dir, un document oficial que se presenta en un registre
dirigit per via de l'alcalde, per via de la comissió, per via del pleno, per via de qui siga, crec que el correcte és fer-ho arribar als destinataris. Ja que... Mira, te ho torno a repetir. Te ho torno a repetir perquè pareix que no has agarrat el concepte. Jo, en gent que insulta, manipula i tergiversa, no col·laboraré. Ho vaig dir l'altra vegada i ho torno a repetir. Vostè, si vol col·laborar en aquest tipus de funcionament, col·labora com li donen la gana, però no obligues de més que col·laborem en això. Si les persones són respetuoses amb les persones, el que fa falta. Si no, res. Per part d'este alcalde, res. Tu, si vols treure rèdit d'això, el pots treure tot el que vulguis. Però així ens ha costat molts anys, desterrar certs idiomes, certs insults, i per tant jo considero que el que vulgui jugar a això pot jugar a el que vulgui, però en aquest llenguatge a mi que no es dirigisquen perquè no participaré d'això. Ens ha costat molts anys intentar parlar amb les persones. El que vulgui parlar d'una altra forma ja sap on del camí, que continuen, però en aquest xoc jo no entraré. Per tant no col·laboraré en això. Te torno a dir, i pareix que el que no ho entens eres tu. Jo t'he dit que no entre a valorar el reglament ni les circumstàncies de les persones que t'has que em pugui dir o el que tu pugues pensar que són i que fan. Jo el que t'he dit és que ha hagut una documentació que ha entrat per el registre oficial i tu no l'has fet arribar a les persones que anava a dirigir. I te torno a dir que la teva opinió és la teva opinió, passat és el que a tu t'ha passat i el que a tu t'agradaria és el que a tu t'agradaria, però hi ha un registre oficial i hi ha una documentació que s'ha enviat a grupos. Entonces, per què tu no has fet arribar aquesta documentació a qui corresponia? Li torno a repetir que no anava dirigida als grupos, anava dirigida a l'alcalde pa que fera de reparto. Jo no soc cartero de ningú. No soc cartero de ningú. Està clar? Me pareix que ho ha dit ben clar. Documentació oficial que es presenta per registre d'entrar a nom dels grupos se presenta immediatament als grupos, però jo no col·laboraré amb ningú que faci el que t'ha dit que ha fet, i me pareix que està molt clar. Si tu creus que ha obrat mal, doncs tu creus que ha obrat mal. Jo crec que ha obrat bé, perquè la documentació anava dirigida a mi. Així no se veta el registre d'entrar a ningú, perquè a més és il·legal y el registro es público. T'haguem presentat escrito dirigido al Partido Popular, ho tindries en la teua bandeja o en la teua gaveta o t'ho hagueren dut personalment a tu. No era, anava dirigit a mi. Vale. Alguna qüestió més? Molt bé, moltes gràcies, alça la sessió.